Vall de Diables del Vendrell ja ha donat a conèixer els vestits que portaran a partir d'ara. Aquest diumenge han conquerit l'Auditori del Tívoli per mostrar els seus nous uniformes. L'acte ha estat un tribut en molts sentits a l'artista Joan Descalç. El juliol del 2024 s'estrenaven els nous vestits del Vall de Diables. Ara bé, totes les històries tenen un començament. La primera referència dels Diables del Vendrell, publicada al Diario de Barcelona, és del 1845, però fins al 1893 no es troba la primera documentació en què es parla explícitament dels vestits. Una dona hi diu per lloguer dels vestits i els tambals del ball. I aquesta bona dona, vaig estar investigant, resulta que el seu home era sastre, que a Lliga, ella tenia una botiga de teixits i es deia Teresa Vidal i Socies, coneguda per Terseta Masia. El seu home, el sastre, es deia Rafael Gibert Escofet, que és un sastre que el maten els carlins quan entren el 1874. Aquesta dona es queda viuda, hem de suposar, clar, els vestits, aquests antics, com veiem a les fotografies, són uns vestits molt treballats. Aquí hi ha la mà d'un sastre o un professional de la confecció. Hi ha tota una colla d'animalons retallats, cosits, després hi ha d'haver un manteniment d'aquests vestits, naturalment, perquè les fuades, les cremades, hi ha d'haver les mans d'un professional. Ella continua tenint la botiga, perquè pels padrons continua dient tienda de ropes. A partir del 1900 aquesta dona ja en perd el rastre. I aquests vestits i tots aquests estris passen al Pere Bitxos, que era un forner que vivia al número 5 d'aquest carrer. Ella viu al 2, aquest home viu al 5. Que aquest home lloga documentalment entre 1904 i 1907, que és l'últim any que surt al ball, aquest home, el Pere Bitxos, és el que substitueix a la Masia. Lloga a l'Ajuntament per 22 pessetes cada any i lloga els vestits. I llavors l'any 18, quan aquest home es mor, el fill li deu fer nosa tots aquests enredos i ho proposa a l'Ajuntament. L'Ajuntament accepta. Aquesta venda és l'última informació que tenim sobre els primers vestits del ball i haurem d'esperar fins al 1933 en què els Diables reapareixen en vestits nous, gràcies a una subscripció popular que es publica al Diari del Baix Penedès. Amb els diners recaptats es reparteix la confecció dels vestits entre els sastres del Vendrell i tornen a ser uns vestits confeccionats per professionals, amb una continuïtat estètica respecte dels anteriors. Que les imatges demostren que mentre els del segle XIX, principis del XX, són clars, aquests són més foscos. Segons la memòria oral, els vestits eren verds i a damunt hi havia tot el tipus d'animalons igual que els històrics. El ball segueix clarament el model penedesenc, com a ball parlat amb un acte sacramental, però en canvi s'acosta al model del Baix Camp pel que fa als vestits amb motius cosits. Els nostres vestits del segle XIX són Camp de Tarragona 100%. És un model de ball penedesenc, indiscutiblement, l'acte sacramental, els parlaments són els mateixos, però el model de vestuari és Camp de Tarragona. És arpillera, amb animalons retallats i cosits a la roba. Hi ha d'haver la mà d'un bon professional, uns sastres i un manteniment de vestits. L'altre és el pintat. Ja que ara, històricament, hi ha aquests dos tipus de models. Nosaltres estaríem en el model Camp de Tarragona fins al 62. A partir d'aquí, doncs, la recuperació ja es va pintar i ara es porta una línia del pintat. Des de 1933 fins a mitjans dels anys 60 del segle passat, el ball manté l'activitat de manera més o menys continuada, llevat dels anys de la guerra. El fet de tenir vestits propis permet als Diables del Vendrell fer actuacions a altres poblacions com Vilafranca del Penedès, Vilanova i la Geltrú, Tarragona, Igualada o Sabadell, que en aquell moment no tenien ball de Diables en actiu. És que, com heu dit, que si l'any 33 sembla ser que els van fer, els sastres, tinc entès que van demanar als diferents sastres del Vendrell que fessin un adjunt cada sastreria, i en aquella època a Cal Toldrà en van fer una, a Cal Guas potser una altra, a Cal Samoy potser, a Cal Montbrú, que el meu pare precisament llavors treballava, cosia el sastre de Cal Montbrú. Els vestits s'anaven passant entre colles d'amics, perquè en aquell moment no hi havia un ball organitzat com a tal, sinó que anaven sortint quan en tenien l'oportunitat. Érem una colla
era més o menys una colla de grup, però esclar, n'hi havia 3, 4 o 5 que no eren exactament de la colla, però igual eren del Vendrell, vull dir, potser més joves o que sigui, però érem sempre gent del poble. Sí, nosaltres hi va haver una colla que ho va deixar un any o un parell d'anys, i llavors li van dir amb el Norbert, que treballava allà als Màrmores, li van dir que si podia replegar una colla per arreglar-ho i vam sortir. I me'n recordo que van posar els tratges aquells que eren de sac, hi va haver un lumbreres que va guardar en un sòtano que estava tot ple d'humitat i la meitat dels tratges aquells els agafaves i feien i s'estripaven tots dos feien. I llavors només van poder sortir uns quants, 8 o 10 només, no gaires més. I llavors ens vam anar a l'Ajuntament i els hi vam anar a dir, mira què passa això, diu, no pot ser, perquè no pot ser i no pot ser. I llavors va ser quan en aquesta època que va estar 10 o 15 anys sense diable, doncs. Ara estem acostumats que la titularitat és el ball Antecura, que em sembla que és el millor sistema. Antecura, si veu que estan d'allò, els reforma, els repinta, els repara. L'altre seria titularitat municipal, que hem vist que no funciona, perquè els vestits s'han perdut 2 vegades. Es van perdre l'any 18 i es van perdre als anys 60. Titularitat municipal no funciona. Una vegada més, els vestits es tornen a perdre, després de diverses mudances fortuïtes en diferents equipaments municipals. El 1979 torna a sortir al ball gràcies a un grup de joves engrescats per recuperar la cultura popular. T'havien explicat que hi havia hagut aquestes colles de diables i ho feien i el per què havia desaparegut. El per què s'havia desaparegut. Quan entraves en aquest tema, era un tema tabú. Franquisme, era un tema tabú, que no sé què, que no sé què. Que hi havia una necessitat de moure'ns, de fer coses. Per nosaltres potser era més fer coses i per molta gent era recuperar coses que ells havien viscut de joves i que per les circumstàncies que estava explicant el Magí i que a nosaltres ens escapen perquè per nosaltres ningú ens explicava el per què, ni el com, ni el per què havia passat, doncs, clar, t'explicaven també una mica, tu volies, però també hi havia, saps, com un sentiment, no com un encàrrec, sinó com un sentiment de dir, sí, que et anaven empenyent a fer-ho. Vinga, jo ja no ho podré fer, però nosaltres sí. I el que us faci falta, aquí som. Amb aquesta il·lusió i amb les referències que tenien dels vestits antics, n'inicien la recerca. Clar, la referència dels vestits vells ens van dir, bueno, hi ha un... Hi ha alguna foto i allà els magatzems Sí, uns magatzems, no me'n recordo. De Tomoví o de... No, a Tomoví ens diuen que estan allà... Sí, que hi havia roba, que hi havia alguna cosa. Anem allí a Tomoví i el que trobem és... Runa. Porqueria. Nosaltres això se'ns acut abans de les eleccions municipals. I per tant, al Vendrell en aquells moments tothom deia que hi havia 2 persones que eren... Que podien ser alcaldes. Exacte. El Benet i el Martí Carnisser. En què hem d'anar a veure, en aquests 2? I tots dos ens diuen, home, sí, si no patiu, que si sortim... Si sortim, tindreu el nostre suport. Aneu a comprar la roba a Cal Carlos del Te. Que ja pagarem. I ja pagarem nosaltres directament. Per tant, nosaltres, en certa manera, sí que tenim el recolzament, evidentment, de l'administració, però que aquest recolzament... No tenies els calés físics, bueno, fins on te podem arribar? Vestits i tot això els cusen, i les espardenyes les cusen... Familiars, mares, àvies... Familiars i gent d'aquí a Vendrell, i això va així. Per què porten cremallera? Doncs mira, perquè era més pràctic. Perquè era més modern i era més pràctic. Per què estan fetes d'aquesta roba? Perquè ens deien que era roba de sac, i només semblant que hi havia la roba de sac era l'arpillera aquesta. Per què era vermella? Perquè era l'únic color que hi havia en aquell moment. O agafaves vermell o no sorties. Per tant, a base de construir els vestits, van ser pel que ens van dir... Tota la gent que hi havia, coi, aquest portava una sargantana, aquest portava això, un ratpenat. Penseu que en aquells moments d'Ajuntament i tot plegat és tot molt precari, l'any 79 és que no té res a veure amb ara. I per tant, amb el que teníem, fem. Teníem que fer. Que ens ha quedat més bé, que ens ha quedat més malament, això ens hi donava absolutament igual.
que aquest dibuix no t'ha quedat maco, Com que tira. tampoc ho sabíem, Clar, ens van posar això, van agradar a tothom. Nosaltres amb plantilles de cartró. Sí, van escampar tots els trajes damunt de les taules del bar, Sí, i ahir vam que la paciència que van tindre els seus pares també us ho he de dir, dubto que la pugui tindre molt. Cuando todo lo ofendía, el cruel de Manuel y su capitán Macbeth. Si me dan su espada, con malicia escuadrón, llevaréis en mi corazón la sangrienta sonrisa. Soy más fuerte que Sansón, y con este cuchillo corto por los campos de mi casa. Soberbia mala mujer, que me traes tanta ira. De tus padres infernales soy mujer, y lo haré, o a ti, o al ángel mataré. Molta il·lusió, moltes ganes de sortir i fer coses, però era evident que aquells vestits tenien els dies comptats. I es veu amb el traje, no? Això es cremava, eh? Això, la primera sortida ja va quedar fuat. Clar, ens fotien uns forats que et cremaves la pell. Ah, però és que no hi havia roba ignífuga. Bueno, sí que n'hi havia, sí que hi havia la roba aquella que feien cortines pels cines. Però és que amb per fer un vestit ens hagués costat el que ens van costar tots els vestits amb aquella peça. Era impossible. Que eren de roba de sac. Ah, llavors ho vam anar... En aquesta fixació de la roba de sac. No en què ens cremarem, no en què anem a buscar una roba ignífuga, no, roba de sac que és el que portaven. Suposo que devien ser uns sacs més... Eren sacs d'abans. Eren sacs d'abans. Però això és el que hi havia. Era la roba aquesta d'arpillera que n'hi deien, que era el més semblant a la roba de sac. Un cop aquells vestits fets a correcuita van fer la seva funció, el 1983 se'n fa el relleu, amb un nou plantejament i un salt de qualitat. Colla de Vilanova havien encarregat amb un pintor, el Cardona Torrentell, uns vestits, i això a nosaltres ens va obrir una escletxa per poder continuar sent un ball de diables tradicional, perquè en aquell moment hem de pensar que a tot Catalunya potser hi havia 5 colles de diables, com a molt, no n'hi havia gaires més, dic en els inicis, el 79, i per tant fer la renovació que calia, no? I el contacte amb el Joan Descalç venia de llarg. De fet, nosaltres tres, érem 3 més 1, el Josep, el Pep Figue, el Figueres ens va deixar fa anys, i amb el Joan Descalç el vam conèixer perquè va ser el nostre profe d'anglès a l'institut. Em van venir a demanar si els volia pintar les casaques. Bueno, i jo els vaig dir que sí, perquè, en fi, la idea la vaig trobar molt bona. Entre d'altres coses, perquè el concepte de diable i el concepte de dimoni, per mi, és diferent. Un dimoni, doncs, és una persona maligna, en certa manera, no? Encara que hi hagi els dimoniets. En canvi, el diable suposava, tenint en compte la Sagrada Escriptura, eren uns personatges molt intel·ligents i pràcticament més intel·ligents, i perdoneu que ho digui, que els àngels. Els àngels en realitat estaven absolutament vinculats a la idea de Déu, a la idea de l'amo, a la idea aquesta doncs, del dictador, en certa manera. En canvi, els diables tenien una certa intel·ligència, bueno, molta intel·ligència, des del meu punt de vista, semblant a la dels homes, i per tant es van rebel·lar. Per què? Doncs perquè volien tenir un determinat àmbit de llibertat. I amb aquest canvi es trenca totalment amb l'estètica del model del Baix Camp i el ball adopta una indumentària més pròpia del Penedès, amb els vestits pintats. Bé, les teles ens vam assessorar per buscar unes teles que fossin ignífugues, que tinguessin prou gruix, i recordo que les vam anar a buscar a Barcelona. Bé, volem que siguin uns vestits, primer, que no ens cremem,
evidentment, que siguin pràctics, perquè les carretilles, quan queien, i els francesos, doncs, et cremaven, i llavors que també tinguessin una gamma que lligués molt amb el que nosaltres en teníem dels Diables. Bé, el fet de que les casaques fossin negres em donava peu a que pintés els contorns en blanc. I llavors aquest blanc tancava una sèrie de colors que eren bàsicament els de sempre, el blau, verd, vermell i groc, no? A partir d'aquí, com que era molt difícil d'omplir les teles de color, el que vaig fer és pensar-ho fent línies, una sèrie de línies, entre les quals doncs, hi havia molt el vermell, sobretot doncs, les banyes i la cua i tot plegat, i dintre d'aquests colors, immediatament que estaven secs, hi havia un retoc d'un altre color. S'ha parlat del material dels vestits i s'ha parlat de la tècnica, però la gran innovació aportada per Joan Descalç va ser el simbolisme de les figures. Sempre he pensat que jo sóc jo i el meu monstre. Llavors, a l'hora de pintar diables, pintava monstres humans, en certa manera, no? I aquesta doncs, va ser la idea de que se'm va ocórrer aquest tipus de, diguem-ne, de cos, o fins i tot de la cosa abstracta, no? És a dir, fent una mica una exageració de les formes. M'agrada molt dibuixar i pintar monstres, perquè me'ls trec de sobre. I d'aquesta manera Joan Descalç va crear la nova identitat dels Diables, amb un imaginari propi. Les tradicions sempre s'han d'actualitzar. I actualitzar les tradicions vol dir mantenir l'essència del que suposa, però també fer noves aportacions, i el temps ha demostrat que aquest canvi, i sobretot amb el vestit, ens ha identificat plenament a tot de la resta de balls de Diables de Catalunya, no? I això és una cosa que en aquell moment no n'érem conscients, però ha suposat un fet del qual crec que el ball n'està molt orgullós. Aquesta vegada la feina s'havia fet a consciència, però el temps passa. Els anys 80 i els 90 van ser una època de moltes actuacions i la roba demanava una jubilació. Amb un relleu generacional, la nova Junta decideix posar fil a l'agulla. Hi havia banyes que ja no tenien o que queien, forats... Estaven molt trinxades. I s'havia de fer vestits sí o sí. Sí, jo me'n recordo abans de les carretillades de galleta d'aigua i mullar-te sencer, perquè si no acabaves... Bueno, hi havia filets, hi havia històries que acabava sempre encès per tot arreu. I va arribar un punt que vam dir que no podem anar més lluny. I aleshores ens vam plantejar el tema de fer uns vestits nous. Quan es decideix fer vestits nous, se li tornen a encarregar a Joan Descalç. Home, 15 anys marquen molt. Llavors, el logo ja era també la cara amb la llengua, que era una casaca dels d'abans. Que vulguis o no, és canviar la imatge del tot. És com que ja ho tens molt interioritzat. I després és... Vull dir, tu veus les casaques dels altres balls, més o menys són totes iguals. Vull dir, un ball de Diables on cada casaca és exclusiva, que està pintada a mà i tal, hòstia, és una cosa que s'ha de mantenir, pintades per un pintor, hòstia. Aleshores vam decidir mantenir-ho també per això, perquè és una marca, una cosa que fa diferent al ball de Diables del Vendrell dels altres. Sí, cada vestit és una obra d'art. 15 anys després, els Diables tornen a veure l'artista.
Jo recordo que el primer va ser que estava claríssim que volíem que els tornés a pintar ell. I ens va dir que sí, superràpid i superbé, i se'l veia, veia que en tenia ganes, i em va fer, n'hi havia més. Jo me'n recordo que patíem perquè la primera n'eren 20 i a la segona van ser 30, em sembla. I vam dir, hòstia, ja veuràs, quan hi portem 10 més ens engegarà... I no, els va pintar tots, però després premisses és que no se'ns va passar ni pel cap. Vam dir que ens agradaven tant els primers que vam dir que els pinti com vulgui, saps? Vull dir, vam dir... Mentre tingui el seu cello... Sí, vam dir que els pinti com vulgui. I la veritat és que quan els vam anar a buscar pintats, els primers, ens van sorprendre. Vaig pensar que no havia de continuar fent el mateix. I llavors, utilitzant els mateixos colors i utilitzant diverses formes geomètriques, entre elles el cercle, vaig intentar de jugar amb tota una sèrie d'aspectes més d'ornamentació que no pas diguem-ne, de significat concret. Veieu, la forma fins i tot de pintar-los va ser diferent. Normalment s'omplia més la part de dalt, a baix formava una mica de sanefa, però en el fons, diguem-ne, si aquest és el personatge, podríem dir que aquesta era la seva manera de fer. Però la idea era guapa. Sí, però ens va sobtar el canvi, però el canvi va venir més d'ell que de nosaltres. Nosaltres no li vam proposar un tema o alguna cosa. Fins i tot el de les lletres, perquè a la segona generació hi havia casaques amb lletres. Sí, eren 10 vestits, no?, que posaven Non Serviam, una lletra en cada vestit. Que s'havia basat en el que a l'àngel caigut, el que seria el Llucifer, li va dir a Nostre Senyor abans de marxar del cel, no? El no et serviré, en llatí, doncs sortia això. La idea aquesta de Non Serviam la tenim molts de nosaltres, en molts moments determinats, dient, no dic Non Serviam, dic no em dóna la gana, i no faig una cosa perquè no la crec, perquè no la penso. Aquest canvi no solament es va veure reflectit en els motius que va pintar a les casaques, sinó que també va canviar la paleta de colors. Els primers eren colors molt vius, molt verd, molt blau, molt vermell, i aquests segons hi havia molt dorat, hi havia molt platejat, hi havia un rosa, jo recordo un rosa molt rosa, molt... Sí, ella ens va dir, vull platejats i daurats que la nit brilli, que sigui allò com un canvi també, no?, i diferents. Una paleta que finalment no va lluir tant a causa d'un sistema ignífug fet amb molt bona intenció, però una mica rudimentari. El problema va ser trobar roba ignífuga. Bueno, vam trobar una roba però era molt primeta, i després ens vam inventar un sistema que al final, al cap dels anys, s'ha vist que no va funcionar, que era una espècie de líquid ignífug, que deien que ruixant els vestits amb el líquid la roba es tornava ignífuga. Sí, vam trobar unes garrafes de líquid ignífug que s'havien de ruixar, llavors amb l'Indra i el Raül van fer amb pistola, van ruixar tots els vestits un per un, però que després va quedar com una cosa blanquinosa quan es va assecar. Van durar el que van durar. Ara el que sí que van marcar els vestits van ser els famosos pantalons, que sí. Els pantalons de les Terres de l'Ebre, no me'n recordaré tota la vida. Eren uns pantalons que es lliguen per davant i per darrere, que el modista de Tarragona ens va explicar que sí, que allò estava amb la moda, que anaven molt bé, que eren molt pràctics, però va ser una enganyifa. Tenia com 2 capes, lligaves el cul aquí al davant i la cintura al darrere i et quedava obert aquí a les... Si podeu posar les mans a les butxaques, si teniu pantalons a sota. Però aquell cordill o s'anava per dintre o al fer el nus tallaven perquè ja no es deslligava, aquells cordillets era... I no els cordills van acabar trencats, van acabar tallats, van acabar... Al final era un desastre aquells vestits. Van durar el que van durar. I després d'11 anys, una altra vegada, el pèssim estat dels vestits obligava a una nova renovació. Ja va arribar un punt que no podíem sortir, que era fins i tot un perill, ja, vull dir, es cremaven, s'encenien... Eren estrips que s'encenien al moment... Al final, les sortides, recordo que cada sortida a algú se li trencava un tros de vestit perquè estàvem tan malmesos ja, i al final vam decidir que això ja és necessitat
Dic, aquest any... Aprofitem l'aniversari i fem de nou. Va ser l'excusa. De bell nou es plantejava el problema de la roba i la solució es va trobar a Riudoms. Van passar un contacte d'una noia que començava feia poc temps a fer vestits per colles de diables, que es va especialitzar en això. Buscar una empresa que t'ho volgués fent, ja veiem de l'experiència que veníem dels altres vestits, era complicat, perquè o no tenien les teles o no tenien l'experiència. I aquesta noia vam fer una reunió amb ella, que és l'Olívia, de Riudoms, i bueno, vam quedar parats perquè tenia claríssim, ens va ensenyar mostres, molts tipus de tela. I van quedar al·lucinats perquè uns vestits superben fets dels que estava fent a punt d'entregar. L'Olívia va cosir els vestits, però el disseny estava clar de qui havia de ser, del Joan Descalç per tercera vegada. Sí, en aquell moment ni ens vam plantejar buscar una alternativa. Saps, s'han de fer vestits nous, s'ha d'anar amb el Joan a que ens els faci ells. Vull dir, en cap moment vam buscar ni pensar ni una alternativa. I la il·lusió, sí, jo crec que la mateixa il·lusió que el 83, o el 98. Sí que teníem clar de tornar al dibuix o al color inicial de les primeres cassagues, que era un color molt més fluorescent, més viu, més vistós, i això sí que ho vam tenir molt clar des de bon inici. Sí. O sigui que el Descalç ens va dir, seran els últims que us pinto. Sí. Hòstia, l'Olivia ens va dir, aquests vestits uns 15 anys us duraran, no? I bueno, ja anem fent números. A veure si el tornem a enredar o què passa, no? La propera. Si al principi formaven un equip i el segon era el tema del seu pensament, el tercer és la individualització. El diable que diu, bueno, doncs jo sóc un diable farmacèutic, jo sóc un diable cuinera, jo sóc doncs, un diable músic. He intentat personalitzar-los, però la personalització va ser equiparar-los a allò que feia la gent. Nosaltres tenim, segons Freud, 3 cares. El ego, jo i el superjo, no? I l'ego, diguem-ne, és aquest. El jo és el que està entremig, el superjo és l'àngel. Què vols ser? Què has de fer? Com ho has de fer? Doncs, per un cantó, no deixar que els egos siguin massa egos. Per l'altre cantó no vol ser àngel. Per tant, la teva lluita és perquè siguis jo. Amb aquesta tercera generació, Joan Descalç tanca la seva obra artística i filosòfica amb els vestits del Ball de Diables del Vendrell. I més tard els Diables aprofitaven l'aniversari per estrenar vestits. El 2019 es comença a pensar en el relleu i 5 anys després es pren la decisió de canviar el vestuari sense que l'anterior estigui inservible. Que hi ha un moment que decidim endreçar el local, i això implica obrir moltes caixes que hi havia a Verdal que només molt poca gent del ball les havia vist. Llavors, en aquest procés d'endreçar el local és quan veiem els vestits antics. Jo almenys els veig per primera vegada. I allà te n'adones que allò que veus està totalment malmès i que probablement, si segueix allà on està, pot morir sense que perduri. I allà surt una mica la idea de la catalogació, que és anem a intentar fer fotos d'aquests vestits, i jo crec que també això inclús em puja una mica més a precipitar el fet de dir, hòstia, anem a renovar la generació actual abans de que arribi a aquest estat. En aquest moment va ser quan ens vam plantejar realment una preservació del patrimoni. Vam dir, aquesta roba que ens posem per cremar, que realment és un element de protecció, anem a quantificar-lo com a obra d'art. En Joan Descalç, que no podia fer els nous vestits, pensant en la continuïtat ja havia organitzat uns tallers de pintura i Joan Marc Ferret en va ser un dels alumnes. Joan Marc Ferret comença a col·laborar amb en Descalç.
pinta vestits de diablons, fa petites casaques i el 2019 s'estrena amb el Ball de Diables amb la segona diablessa. Que hi ha generacions històriques al darrere que no poden quedar en l'oblit i era una manera de tindre'ls presents també avui en dia. O sigui, el Ball de Diables tenia la seva tercera generació amb tot el que representava, amb els seus oficis, els personatges, però darrere d'aquesta tercera generació n'hi havia una segona i una primera que havien quedat una miqueta oblidades. Doncs la idea era que en aquesta quarta generació tornessin a haver-hi representats elements d'aquestes generacions, diguéssim, perdudes. A la quarta generació s'incorporen elements de les anteriors i també nous personatges. Volíem que sortissin oficis, antics concretament d'aquí Vendrell, personatges històrics, aquesta és una idea que jo els hi vaig plantejar, llavors aquí es va mesclar una miqueta la idea de l'ofici i el personatge històric, però més que res donant més rellevància al personatge històric, i el tercer bloc és representar els rangs que té dintre el ball. Quan el Ball de Diables fa l'acte sacramental, té molts personatges representats. Doncs la idea era que estiguessin representats aquests personatges amb una forma física que no havien tingut fins ara. Vols apuntar-ho al paper? Jo tinc aquí, mira. Tu els tens tots, segur, Mira, Diable Màscara amb cos. No, te'ls vaig passant i si vol, ves-los apuntant els que tenim definits. Quan Joan Marc Ferret ja ha pintat una gran part dels vestits, descalç li fa una visita al taller. Amb la part de la feina. Endavant, així veurà tot el Ball de Diables, ja està quasi ja acabat. Ara li explicarem també una miqueta com s'ha fet tot. Hola. Va, mare meva. Amb tot posat allà, quasi des del mes d'abril fent-ho, un any de feina, però ara ja estem al final, en falten dues i ja quasi haurem acabat. Una sèrie nova, tu que xulo. Ara, mica en mica, li explicaré com hem anat fent, com ho hem ideat, el plan que hi ha hagut al darrere, però és un estil molt similar a l'estil que vostè va crear, però li he donat també una mica... No diguis de vostè, una mica el meu toc personal amb això. Sí, però està bé, tu. Aquell mateix dia, tots dos marquen el moment del relleu començant a pintar la màscara plegats. Ell va fer la primera adreçada, jo la segona, i així successivament fins a poder fer una petita part del que és el dibuix. I aquesta va ser la seva participació, que jo crec que històricament li devíem. Aquesta màscara és una reinterpretació de la del 1983 i ara ja s'hi veu el segell del que podríem entendre com a estil Joan Marc. No sé si hi ha un estil Joan Marc, però he intentat introduir algunes creacions pròpies, com per exemple pintat multicolor, que això no ho tenia descalç i ho he entrat jo, pintat en degradat en diferents colors, que tampoc ho tenia i ho he introduït en el que són formes tant com banyes, llavis, ulls, mans, o sigui, molts elements de les parts del cos que conformaven les seves creacions. I a part d'això, l'element continuista, que és el mesclar colors, o sobretot el pintat a través de ratlles separant les traçades, però jo he introduït més la brillantesa o el sombrejat. Així que a la capa podeu veure una gran sanefa amb un ull central al davant, amb tot d'elements com els espirals, les boques, els ulls, inclús els animals diabòlics de la primera generació al voltant d'ella. Jo crec que aquesta generació és molt diferent perquè, i des de la humilitat, però crec que és la primera en la que es pren tanta consciència sobre el que s'està fent, no? És a dir, justament quan hem parlat amb totes aquestes altres persones hem vist que moltes coses són fortuïtes. Jo crec que ha sigut una miqueta també un diàleg que hem mantingut amb l'artista i de fet les trobades a casa seva ho eren, en les quals ell plantejava unes idees, plantejava la manera com pintar, però el què pintar des del primer dia, a la primera reunió, va ser una cosa que ell ens va demanar què volíem i això és el que ens ha fet reflexionar realment de què és el Ball de Diables i què és fer de diable. Mai s'ha perdut l'essència, però hi ha elements que per A o per B s'havien perdut i els hem intentat recuperar. La tiara, els elements i la fisonomia dels angelets. Hi ha una cosa que trenca molt d'aquesta nova generació i és que, comparada amb les altres del Descalç, o sigui, el Descalç plasmava les idees que ell tenia sobre els diables en els vestits, no? Però eren
uns diables. Quins? No ho sabem. Eren impersonals, no? Llavors, nosaltres agafem la tercera generació i li fem la segona derivada, no? I és que ara aquests diables ja no són uns diables, ara ja ens els sentim a prop, saps? I això ho veus que ja va més enllà del ball, no? Perquè sí que és veritat que amb la tercera generació, doncs, hòstia, jo portava la farmacèutica, no? Però ho sabia jo, no ho sabia ningú més, no? Però tu ara et creues amb gent pel carrer que parla els vestits, que no és del ball, i et diu, hòstia, aquell és el diable de la màscara, aquell és el diable, no sé, xatonaire, saps? Llavors això demostra justament que hem trencat, perquè ara ja no són els vestits dels diables, sinó que són els vestits de tots, són els vestits del Vendrell, saps? El procés per fer els vestits nous i aquest documental ha durat 2 anys. Hi ha participat gent del Ball de Diables i també col·laboradors externs. A tots, moltes gràcies. Els vendrellencs i vendrellenques tenen una estima molt gran al ball i et dones compte, no? Al final tu vas a picar una porta tancada, no? I de seguida te l'obren. Una cinquena generació, ja estem parlant, hem acabat la quarta i ja estem parlant de la cinquena generació. Sí, hi ha una idea.